Estimats companys i companyes de la secció local d'Esquerra Republicana Sant Cugat, malgrat la distància i la presó, vull compartir aquestes ratlles amb vosaltres, perquè em fa estar més a prop de tots els amics de la secció local, que tant m'heu tingut present i tanta escalfor m'heu fet arribar. Aquests dies pensava que no podré oblidar mai l'acte de retrobament que vam fer a la plaça Barcelona el desembre de l'any passat. Aquesta estima l'he rebuda tant des de la secció local com de la pròpia ciutat. Quan vàrem decidir venir a viure a Sant Cugat, ho vàrem fer convençuts que, de fet, ja n'érem una mica part. La nostra arribada va ser especialment fàcil i amable, gràcies sobretot als entorns que ens vàrem trobar, des de l'Escola Catalunya fins als castellers, a través dels quals hem pogut copsar el caràcter inqüestionablement inclusiu i generós d'aquesta ciutat. En els propers mesos ens trobarem amb noves metes i objectius que haurem de saber assolir per seguir avançant en un moment tan complex. Un serà el judici injust pel qual haurem de passar i del que no ens podem esperar res més que l'absolució. Us necessitarem molt, companys i companyes, perquè necessitarem també la vostra força per aguantar aquest altre embat amb l'Estat. Però un altre objectiu seran les eleccions municipals del maig. És prioritari i immensament important afrontar-les amb unes garanties d'èxit que ens permetin guanyar i reforçar el republicanisme en tots els municipis del nostre país. Precisament per això, us demano com a santcugatenc i company d'Esquerra Republicana de Catalunya, ja que en aquest fa temps que, sens dubtes, el meu partit, l'oportunitat d'utilitzar tots els espais per explicar arreu la injustícia d'aquest judici polític i la injustícia i la justícia del nostre projecte republicà. I un d'aquests espais és, sens dubte, les properes eleccions municipals, on de forma directa podeu comptar i fer sentir la meva veu i, per extensió, la de tots els meus companys empresonats. Des de la presó de Lledoners no puc ser amb tots vosaltres físicament, però sí que vull oferir-me per tot allò que estigui al meu abast. No puc fer res més després de tot l'amor i suport que ens doneu a mi i a la meva família. Des d'aquí, confio plenament en la candidatura de la Mireia, de la seva mà i de tota la secció local. Estic convençut que sabrem marcar la nostra empremta i fer realitat el nostre projecte d'igualtat, llibertat i fraternitat des de l'alcaldia de la ciutat. I a més, ho farem en nom de dona. Estic amb vosaltres per ajudar-vos en tot allò que creieu necessari i us pugui ser d'utilitat, perquè si nedem junts arribarem més lluny. Una abraçada ben gran a totes i tots. Raül Romeva Rueda.